Són alumnes de sisè de primària de l'escola Joan Solans de Granollers. Últim en els productes que el proper 20 de maig vendran al mercat del dijous. Aquest curs han après a crear una cooperativa, des del disseny dels productes fins a la promoció i tot el que té a veure amb el món de l'empresa. L'any passat, aquest projecte de cultura emprenedora a l'escola es va haver de suspendre per la pandèmia, però enguany s'ha pogut tornar a reprendre. Hem fet una altra cooperativa, però diferent. Hem posat nous càrrecs, ens hem dividit en dues classes, en dues cooperatives diferents. I hem estat aquestes setmanes fent els punts de llibre i els marcs de fotos. La creativitat, la innovació i l'esperit emprenedor són algunes de les qualitats que es volen fomentar amb aquest projecte. Enguany hi participen quatre escoles de Granollers que han format fins a 11 cooperatives. Home, jo crec que el fet de fer la cooperativa està molt bé perquè el que estem fent és ensenyar el que és l'esperit, l'emprenedoria en aquest alumnat que, bueno, potser d'una altra manera, fins que no sigui gran no ho coneixeria. És la manera d'aproximar-nos també a conceptes sobre economia, que facin també una mica d'estudi de mercat, que, bueno, estem obrint una mica horitzons a coses que fins ara no es feien. El projecte de cultura emprenedora va néixer fa 10 anys de la Diputació de Barcelona i de seguida l'Ajuntament de Granollers s'hi va sumar per escampar-lo per les escoles de la ciutat. Fa que els alumnes que participen en aquests projectes doncs, estiguin en contacte amb l'OAC, no? Amb el Servei d'Atenció al Ciutadà, perquè han de crear ells la seva pròpia cooperativa, tinguin una trobada amb cooperatives d'adults perquè els expliquin com funciona, han de conèixer doncs, temes de disseny perquè han de dissenyar el logo, temes de màrqueting, de comunicació, per tant, és un aprenentatge, no?, molt vivencial i molt competencial que creiem que s'ajusta molt, no?, a la metodologia i a com s'entén o hem d'entendre l'aprenentatge, no?, diferent del que es feia fa alguns anys. Les 11 cooperatives vendran els productes que han creat al mercat dels dijous, dels dies 13 i 20 de maig.